reals del poble. I això els meus pares, que em van educar des de la humilitat i la senzillesa, em varen dir que això és immoral, que això és antiètic, i hem perdut els valors. S'ha perdut el valor de la proximitat amb el poble. Primer les necessitats del poble, després la foto. Primer lleis que contribueixin a solventar els problemes reals que té el poble. Després la foto. I ara és ben bé l'inrevés. Amb això hi estan d'acord gairebé tots els empresaris de Catalunya. El Cercle Català de Negocis, el Cercle de Negocis, la FECOT, el FEMCAT, el PIMEC, que quan parlàvem de sobirania i d'independentisme, aquesta gent ens identificava com el dimoni pelut i amb cua. Aquesta gent ara mateix ja han girat full, i han donat una volta a la truita i diuen que l'estat de les autonomies és un mal negoci, que no és sostenible. Fixeu-vos el pressupost que ha aprovat la Generalitat de cara a l'any que ve. Si la diferència entre els guanys és de 10.000 milions d'euros en referència a les pèrdues, qui ho pagarà? La Generalitat ara mateix, a dia 14 de novembre del 2010, té un dèficit acumulat de més de 40.000 euros i encara es permet posar a la venda bons que ja veurem qui els pagarà, i aquests bons no són sinó per pagar les nòmines del seu personal i per pagar la despesa amb la qual s'ha de contribuir a Grècia. No ens deixem entabanar ni enganyar. Qui pagarà aquests bons? Qui pagarà aquests bons, a més, amb un desnivell impressionant que suposa el 7,75%, com el pagarem si ara no tenim diners per pagar el personal? Des del 2008, que sapigueu que s'està venent patrimoni de tots els catalans, que ho sapigueu, des del 2008. Què serà del nostre país? Els economistes ens estan demostrant dia rere dia que si no tenim cura d'aquesta situació, la Generalitat entre 2 i 3 anys farà concurs de creditors, farà suspensió de pagaments. I això és per al gran desordre, l'enorme desordre, la irresponsabilitat elevada a l'enèsima potència a la qual ens han sotmès els que governen. No tinc res en contra de les persones, però sí en contra dels càrrecs. Uns càrrecs que també ho heu de saber, des del dia 16 de maig del 2008 s'estan blindant. Treure el blindatge en els càrrecs de la Generalitat ens costarà totes les ganes, totes les llàgrimes, tota la suor i tota la sang que us pugueu imaginar. Aquest blindatge costarà molt de treure'l. Uns polítics que s'estimen al seu poble no li posen un dogall al coll. Uns polítics que realment s'estimin al poble estan patint al costat del poble i no a la formatgera, no en aquella mampara de cristall on mai no passa res, on no hi ha onatge, només hi ha privilegis i prebendes, només hi ha el seu món, que no té res a veure amb el nostre. I per això la desafecció cap a la política ha esquitxat absolutament d'una manera injusta a tots els polítics, perquè encara queden companys que estan al costat del poble, a la trinxera, lluitant amb el poble i no visquent del privilegi ni de la prebenda, ni de la eternització de càrrecs, ni de la suma de mandats i de mandats, fins a fer de les administracions sobremunicipals autèntics cementiris de mamuts i d'elefants que són aparcats en allà després de la seva vida política. Hem de dir prou, s'ha de dir prou, amb veu alçada, apamats, amb pacifisme, amb democràcia, ordenadament, aconduint els valors dels pares i dels avis que van haver d'estarracar-se molt i van haver de lluitar molt perquè una sèrie de senyors ens espatllin ara el país en 3 dies. Aquest país no s'ho mereix. Aquest país té la dignitat. Ni que fos per la dignitat dels nostres avantpassats que hi van deixar la pell, no ho hem de permetre. Si nosaltres entrem al Parlament, us ho ben asseguro
aplicarem aquest codi deontològic i aquest jurament hipocràtic. La jugada és la següent. Si aconseguim entrar, tindrem dret a parlar per TV3, tindrem dret a parlar per les ràdios, tindrem dret, no com ara, que patim persecució i silenciament, una persecució i un silenciament malaltissos, escrupolosos. En lloc de preocupar-se per les persones, els polítics es preocupen per vigilar-nos, per silenciar-nos, per perseguir-nos. Si aconseguim entrar, no serà així. Estarem al vostre costat i us explicarem què cobren. Mai no s'ha quantificat els diners que necessita un polític per treballar en el Parlament. No s'ha quantificat mai. No s'ha passat mai llista en el Parlament. Ens passa llista a les escoles, ens passa llista a les empreses, ens passa llista a les indústries. Hem de fitxar i si no fitxem ens fan fora. Però en el Parlament, durant 30 anys, no s'ha passat mai llista. El preu del restaurant i del bar del Parlament és la meitat que el preu de qualsevol bar d'aquí. I nosaltres anar pagant la diferència, perquè som els més solidaris, perquè som els més enses, perquè ens fan veure a galet, perquè ens fan combregar amb rodes de molí, i això s'ha d'acabar. Si nosaltres entrem al Parlament, estarem lluitant al costat del poble, que és el que ha de fer un polític. I qui no vulgui pols, que no vagi a l'era, perquè els polítics no tenim per què gaudir de cap privilegi. Els polítics som els primers que hem de donar exemple d'honradesa. I ho farem. Si entrem, ho farem. Si ens doneu el vostre recolzament, ho farem. Si esteu amb nosaltres, ho farem. Perquè nosaltres, Arenys de Munt, ja fa 16 anys que ho fem. Pel futur dels nostres fills i dels nostres nets, endavant Catalunya, endavant Gràcia. Visca Catalunya!